Som solidaris perquè mirem per la nostra gent. Agricultors, ramaders i pescadors. Som sans perquè ens cuidam amb qualitat. Som sostenibles perquè consumim productes de quilòmetre zero. Som intel·ligents perquè sabem apreciar el que tenim més a prop. Som lliures perquè podem triar el millor per a la nostra família. Som de les Illes Balears i som el que mengem. Triant local.